Estic ací baix del llimoner de la meva família, on ens ha disfrutat de l'hort que hi ha ací. Estan uns xers, mangraner, i m'ha recordat la infància perquè estic rodejada de xiquets i xiquetes que estan en el jardí del costat, jugant lliurement en la seva innocència intacta per ara. I hi ha que preservar la salut dels xiquets i de les xiquetes. Per a preservar la seva salut hi ha que educar-los i educar-les en que el que uno fa o el que uno porta damunt no defineix el que és. Els estereotips sexistes tenen que anar fora i que cresquen lliures, trencant aquests estereotips, que és un tratge que ens ha enfundat el patriarcat i que no li encaixa bé a ningú realment. El gènere no fluix, el gènere oprimeix. El gènere hi ha que abolir-lo. I s'aboleix trencant aquestes normes absurdes, anacròniques, que mos oprimeixen a les dones i a les xiquetes. I la llibertat és sagrada i la salut és sagrada, la salut física i mental. I hi ha que ensenyar-los que poden portar el que vulguin. Els xiquets, si volen portar el monyo llarg, cap problema hi ha. Cap problema. Com si volen ficar-se falda i posar-se, vestir-se de qualsevol color que no siga el blau. I les xiquetes poden vestir i posar-se el que vulguin, perquè el que porten damunt no defineix el que són, ni defineix molt menys el sexe al que pertanyen. El sexe és una realitat material, immutable, que s'observa i s'assigna al nàixer. I el sexe masculí i femení són les úniques diferències que hi ha entre xiquets i xiquetes, entre homes i dones. Tota la resta és detritus patriarcal. I això és el que hi ha que trencar. I això és la verdadera revolució. Que les xiquetes no visquen encorsetades en una forma d'actuar, de parlar, de ser, de mostrar-se al món, i els xiquets d'una altra que els castra les emocions i són considerats no sé com dir-ho, el símbol de la valentia, de la competitivitat, de la força, del caràcter. No. El caràcter no té res que veure en el sexe. Cada persona en tenim un i ja està. Existeix la identitat personal, no en la identitat de gènere, perquè no cap identificar-se en el que ens oprimeix i coarta la nostra verdadera llibertat. Així és que sols desitjo per a este 2023 que esta locura, que este delirium tremens, que li dic, que s'ha instal·lat a través de les institucions, no tinga cabuda, es frene per les dones, sobretot, en primer lloc, perquè l'opressió sobre les dones no ens afecta només a les dones, sinó
als fills i a les filles també. I per altra banda, hi ha que preservar la infància a costa de tot i ensenyar-los que realment cadascú pot ser com vulgui ser i el que te poses damunt no te definís. No definís el teu sexe està ahí. Els rols sexistes i els estereotips sí que són prescindibles i es tenen que abolir. El feminisme és abolicionista i els xiquets i les xiquetes tenen dret a una vida lliure de corsers i de tratges que, com ha dit abans, no mos encaixa bé a ningú, però que sempre cau la part amarga d'eixe pastís indigest, sempre cau en el deber de les dones. I contra això és contra el que hi ha que lluitar. I lluitar des de la base és trencar aquests estereotips i ensenyar-los que la llibertat és ser com vulguin ser. No se canvia de gènere, el gènere se té que abolir. I cadascú és del sexe que és. És l'única diferència que hi ha entre homes i dones. El sexe. Res més. Tot lo demés és construcció patriarcal que aliena, coarta, trenca la llibertat i mos situa a les xiquetes i a les dones com a objectiu del patriarcat. Així és que espero que la lluita feminista tan dura, perquè és molt dura, vaig a poc avançant, però avançant més ràpidament perquè portem molt de retras.